El Daina Isart és una escola 318. Això vol dir que el projecte es desenvolupa al llarg de 15 anys. 15 anys ens permeten fer un viatge molt llarg amb tot l'alumnat que puguin entrar a l'escola amb nosaltres. Volem que l'alumnat desenvolupi aquella autonomia que els permetrà tirar endavant i poder fer front a qualsevol situació que els ofereixi la vida tant a dins l'escola com a fora de l'escola. Per tant, què fem? Diversificar el currículum i adaptar, incloure, treballar de forma personalitzada en tot allò que cadascú pugui necessitar en cada moment. És molt important poder desenvolupar l'esperit crític per fer persones crítiques que detectin què els envolta i puguin participar de la societat una mica amb l'objectiu de voler millorar-la. Volem acompanyar l'alumnat en el seu camí per aconseguir la millor versió d'ells mateixos amb total llibertat. L'escola són persones, per tant l'escola és viva i això ens requereix estar al dia redibuixant i refent el nostre projecte sempre que la societat ens ho requereixi, cercant les metodologies més adients per cada circumstància, per cada moment i per cada necessitat de cada alumne. I és per això que podem dir que som una escola innovadora i creativa. Aquesta cerca constant de millora ens implica haver de col·laborar per aconseguir una excel·lència no només del projecte, sinó a nivell personal. L'excel·lència de cadascú de nosaltres, tant de l'alumnat, de les famílies, com de tot l'equip de professionals que formen part de l'escola. Tenim molt clar que l'aprenentatge no només es produeix entre les 4 parets que formen l'escola. Cal sortir a fora. I això no només implica un desplaçament físic per conèixer altres llocs, sinó que també representa conèixer altres realitats, entendre-les, compartir-les, per sobretot respectar-les. Volem formar persones que estiguin implicades, no només amb el seu entorn més proper, sinó amb totes aquelles realitats socials i de l'entorn que sigui necessari intervenir. Volem que detectin allò que tenen al voltant per poder-hi participar i millorar-ho. Volem que educar sigui partint de la base de posar en valor les aptituds dels altres. Som escola cooperativa. Això significa que tenim una estructura de propietat col·lectiva i gestió democràtica. Som una iniciativa que s'emmarca dins del model de l'economia social i solidària, que no persegueix el lucre sinó satisfer necessitats bàsiques. Ens organitzem des del suport mutu i el compromís amb la comunitat i el centre de la nostra activitat són les persones. La cooperativa Daina Isart està formada per 4 àmbits. L'escola, que és l'àmbit o el servei principal, som una escola 318 de doble línia i amb un projecte educatiu en permanent transformació. La EDI, que és l'Associació Esportiva Escolar, encarregada de gestionar totes les extraescolars relacionades amb l'esport i l'activitat física. En aquest sentit, fem activitats com el futbol sala, el tenis taula, la gimnàstica rítmica o el vòlei. L'Espai de Cultura, que és l'entitat que organitza les activitats extraescolars que desenvolupen diverses àrees de coneixement, com ara la robòtica, el teatre musical, els idiomes o el ioga. I també oferim serveis que estan destinats a atendre necessitats específiques d'aprenentatge i com a complement al desenvolupament acadèmic del nostre alumnat. En aquest sentit, tenim serveis com el de logopèdia i el de reeducació. I per últim, l'Escola de Famílies, que és una entitat autogestionada per un grup de pares i mares que s'encarreguen d'organitzar tallers i xerrades amb experts professionals dirigits a les nostres famílies sobre temes d'interès, creant d'aquesta manera espais on puguin debatre i compartir. Tenim clar que el projecte el fan les persones. L'essència del Daina Isart, més enllà del seu projecte educatiu o les seves instal·lacions, són les persones, és l'equip que hi treballa. Un equip compromès, incansable i al servei de les persones, i unes famílies que hi confien i que fan créixer aquest projecte. Som una comunitat educativa, alumnes, famílies i equip que fan que 50 anys després aquest projecte continuï desprenent el mateix entusiasme. Aquesta no és una cooperativa qualsevol, és una cooperativa de famílies. Fa 51 anys, un grup de pares van decidir iniciar un projecte educatiu nou, en el qual pretenien crear una escola diferent a la resta de les del municipi. Una escola oberta, amb un projecte educatiu innovador, que engresqués a totes les famílies del poble a poder-hi dur els seus fills. En una cooperativa, el benefici col·lectiu prima sobre el benefici individual. Tot allò que afavoreixi a la col·lectivitat afavorirà també a cadascun dels membres que hi formen part. En aquests moments de tantes dificultats, hem demostrat que el Daina Isart és una escola amb capacitat d'adaptació i de canvi, fins i tot en les situacions més complexes.